És l'arribada aquest matí dels Reis, un dels primers hotels que va obrir a la platja de Palma poc abans que comencés el pla pilot de turisme segur. Aquesta iniciativa ha estat una de les qüestions que s'han posat damunt la taula de la reunió que han mantingut amb el món empresarial i agents socials de les Balears. Felip VI i la reina Letícia han estat acompanyats de la presidenta del govern i de la ministra de Turisme, Reyes Maroto. En acabar aquestes trobades, Felip i Letícia han passejat per la primera línia de la platja de Palma. Ara visiten també un altre dels establiments hotelers que ha participat en aquest pla pilot de turisme segur. Mercè Valero ha seguit la visita als Reis. Mercè, bon dia, conta'ns. Bon dia, sí, ha estat un passeig que ha acabat fa res, un quart d'hora, des de l'hotel on han fet les primeres reunions, l'Iberostar Cristina, fins a aquest que tenim aquí darrere, el Riu Concòrdia. Tots dos hotels han format part del pla pilot de turisme. Durant aquest passeig, els Reis s'han trobat persones, algunes els esperaven, però d'altres, per d'altres persones, per passejants, per banyistes que estaven aquí a la mà, ha estat tota una sorpresa. S'han fet fotografies amb ells i també han pogut creuar quatre paraules, poques, perquè realment ha estat un passeig bastant ràpid i, a més, sota el sol que crema bastant. Tot això, aquest passeig ha estat, com dèieu, després d'un dematí de reunions a l'hotel Iberostar Cristina, en concret, tres reunions. La primera d'elles ha començat a les 11 del dematí, ha estat amb la patronal empresarial CAEB, també amb els sindicats UGT i Comissions Obreres i amb les federacions hoteleres de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Després s'han reunit en una segona reunió amb la xarxa d'inclusió social i en la tercera amb el Cercle d'Economia de Mallorca i de Menorca. I així és com han anat aquestes reunions. Empresaris, hotelets, sindicats i entitats socials han exposat als Reis el fortíssim daltabaix econòmic que ha suposat la pandèmia per les Balears. Nosotros somos de las comunidades más afectadas. Sus majestades son conscientes del problema que tiene Baleares porque estamos en plena temporada alta y afecta, como decía, a toda la cadena de valor turística, con lo cual pues creemos que es muy importante que hayan estado aquí. El pla pilot del turisme i l'impacte positiu per la imatge de les Balears ha ocupat bona part de l'audiència, en què també s'ha parlat de la importància d'augmentar la connectivitat aèria per aconseguir reactivar les reserves. Es muy importante tener en cuenta que esperamos una reactivación de la demanda. Eso todavía no ha sucedido a día de hoy, va lenta a nivel internacional, sobre todo con el mercado alemán, que parecía que era el que más próximo a la isla de Mallorca. De la Federació Hotelera de Mallorca expliquen que, tot i això, prop del 60% dels 850 establiments associats fan comptes obrir el juliol. A més, tant del sector empresarial com del sindical han destacat als Reis la importància per la comunitat de poder allargar els ERTOs, que a les illes afecten prop de 180.000 treballadors. La necesidad de que los ERTE se alarguen al mes de diciembre, porque si no va a ser muy complicado que lleguemos a esas fechas aquí para el gran número de los trabajadores. Els Reis també s'han interessat per la situació de les persones més necessitades que atén la xarxa per la inclusió social de Balears. Ara els Reis estan aquí, en aquest hotel que tenim darrere, el Riu Concòrdia, com dèiem, un dels hotels que ha format part d'aquest pla pilot de turisme, i el que estan fent és conèixer, de mà del director de l'hotel, quines són les mesures de seguretat, de contingència que ha preparat aquest hotel, un dels primers d'obrir davant de la pandèmia, quines són les mesures de seguretat que han posat en marxa. Aquesta ha estat l'entrada dels Reis en aquest hotel. I dèiem abans que durant el passeig, pel passeig marítim, s'han trobat gent, per aquí per l'Atge de Palma, s'han trobat gent sorpresa de la visita dels Reis, però també s'han trobat uns quants que els esperaven. Hem de dir que eren prop d'un centenar, 60, 70, un centenar de gent que estava a favor dels Reis, que han fet crits a favor seu, i pocs eren els que estaven en contra. Al final, de fet, s'han juntat tots, perquè els que estaven en contra eren 6 o 7. Creo que esto ayuda muchísimo a dar ánimo a toda la población, sobre todo en Baleares. Les despeses que s'estan donant a la monarquia, incluït el sou, que en Juan Carlos I ja no li tocarà, però aniran a despeses de la monarquia, haurien d'anar a construcció d'habitatge públic. Al final, el rei Felipe VI és el millor representant que pot tenir el nostre país i sempre és un plaer tenir-lo aquí, i més en moments tan durs com està vivint el nostre país. Com la que està caient, el nostre missatge és molt clar. Desnonaments únicament a mar i vent.